El concurs se consolida i enguany n'hi ha una comissió més que participa, ja són 6, el públic expectant i un èxit que, com he dit, es consolida. El dissabte que ve serà la crida, que donarà començ a les Falles 2020. Després, el dia següent, serà l'exposició del ninot, gala de recompenses i presentació del llibret de Junta Local. Me pareix una cosa que s'ha de fer, perquè en València es fa molts anys i crec que és una innovació que mereix la pena veure. El que més desitge és la crida i després ja la setmana de falles, perquè comença lo bo, lo que mola. I molta il·lusió perquè això les passa una vegada en la vida i estic molt orgullosa. La veritat és que estem molt contents perquè les Falles és festa, és tradició, és cultura, és recuperació de les nostres arrels i la segona edició del Cant de l'Historieta és una demostració evident que cada vegada la iniciativa de les Falles és més global, més transversal i amb la voluntat que en aquest cas els més xiquets de les comissions infantils s'impliquen i facin recuperar les nostres tradicions. Al final, el dia de Sant Josep és el dia de la crema, és el dia de recuperació d'aquesta identitat tan nostra com és començar una nova etapa en la crema de les Falles, però des d'ara fins a Sant Josep. La veritat és que un munt d'actes, activitats, la setmana que ve la crida, per tant, emocionats, il·lusionats i, com sempre, amb ganes de fer festa i de fer patrimoni cultural.